Ahir al matí l'Àngels Barceló a la cadena SER va fer una editorial molt passada de voltes i a octubre volem posar-hi una mica de context. Es veu que l'Àngels Barceló està molt contenta amb l'acord de govern que van signar PSOE i Sumar. Barceló ho explica així. Un acuerdo que sienta las bases para la reedición de un nuevo gobierno progresista. Por fin el debate va de cosas que afectan a los ciudadanos en una agenda que confirma el perfil izquierdista del gobierno ante la desesperación de la patronal y de la derecha política. Segons Barceló, el pacte entre el PSOE i Sumar és una meravella progressista d'esquerres, però hi ha un problema. Els nacionalistes i els independentistes no estan per la feina. Atenció. Solo con un matiz importante, sin los votos de otros grupos de la Cámara, nacionalistas e independentistas, el documento firmado ayer con toda solemnidad no servirá para nada. Para pasar del papel a la práctica es indispensable el acuerdo con los independentistas. Sin esos hipotéticos socios, la agenda social diseñada por socialistas y Sumar quedará en un cajón. Y sería una lástima, porque el documento habla de la vida de la gente, de las cosas que pueden facilitarnos esa vida o hacérnoslas un poco mejor. És a dir, el pacte és magnífic per la vida de la gent, però és clar, si els malvats independentistes no voten a favor, totes aquestes coses que poden facilitar-nos la vida s'aniran per la higuera. I llavors un pensa, ara ve la part de l'editorial on l'Àngels Barceló fa una crida als independentistes catalans per arribar a un acord. Ho farà? Escoltem-la. Y esta es la gran pregunta para los independentistas. ¿También se pueden permitir este país renunciar a estas mejoras sociales a cambio de una medida que sí puede que traiga la concordia, pero que al final va a beneficiar sobre todo a alguien que proclamó la independencia mintiendo a todos los que le seguían ciegamente y se fugó en el maletero de un coche? Ni ponts, ni punt d'acord, ni res. Només una amenaça. O voteu a favor del que digui el PSOE i Sumar o us acusarem de fotre en l'aire la vida de la gente. L'enèsim xantatge de la izquierda fraternal espanyolista. Àngels Barceló, faltaria més, és lliure d'opinar contra els nacionalistes, contra els independentistes i contra Carles Puigdemont. Però hi ha algunes coses que no li podem passar per alt. Primera qüestió, Àngels Barceló parla de l'agenda social i del perfil izquierdista de l'acord del PSOE i Sumar com si estigués als micròfons de la ràdio rebelde que va fundar el Che Guevara. Però clar, Barceló ens parla des dels micròfons de la cadena SER i la cadena SER és propietat del Grupo Prisa. I els accionistes del Grupo Prisa, els caps d'Àngels Barceló, no tenen precisament un perfil izquierdista. Entre els accionistes de Prisa trobem accionistes d'Indra, empresa proveïdora d'armes de l'exèrcit espanyol i privatitzada per José María Aznar i que va tenir contractat com a assessor Felipe González. Entre els accionistes de Prisa tenim accionistes de FCC, una de les principals constructores espanyoles que va ser multada per haver alterat il·legalment les licitacions d'obra pública durant 25 anys, i entre els accionistes de Prisa trobem el Banco Santander, un banc, i això cal admetre-ho, que sí, que és molt rojo. Potser el nostre problema és que som massa desconfiats, però ens sembla que ni l'Àngels Barceló ni la ràdio on treballa tenen cap credibilitat progressista i d'esquerres. Segona qüestió, diu Barceló que és molt i molt important que hi hagi un govern del PSOE i Sumar perquè així tindrem un nou govern progressista que habla de la vida de la gent. Però els que tenim memòria recordem perfectament com l'any 2016 el Grupo Prisa i el diari El País i la cadena SER van fer tot el possible per impedir un govern progressista del PSOE i Podemos. I no ho dic jo, ho va denunciar el mateix Pedro Sánchez en una entrevista amb Jordi Évole, que segurament tothom recorda. Doncs bé, en aquell moment, quan El País i la cadena SER feien tot el possible per impedir un govern progressista, Àngels Barceló era la presentadora d'un dels programes més importants de la cadena SER, Hora 25. En aquella època, Barceló semblava no tenir gaire interès en un govern de perfil izquierdista que parlés de la vida de la gent. Tercera i última qüestió. L'Àngels Barceló s'ha presentat moltíssimes vegades com una lluitadora contra les fake news, contra la desinformació i com a gran defensora del rigor periodístic i la veracitat. Doncs bé, crida molt l'atenció que parlant d'una cosa tan seriosa com la presidència d'Espanya i la vida de la gent, Barceló utilitzi la carta del maletero de Puigdemont, un rumor que ha estat desmentit fins i tot per fons policials.
És curiós com Barceló defensa un govern de perfil izquierdista utilitzant les mateixes mentides que Santiago Abascal i tota la caverna mediàtica. No ens hauria de sorprendre perquè quan es tracta de Catalunya és difícil distingir entre Àngels Barceló i Federico Jiménez Los Santos. Acabo amb 3 reflexions. Primera, Barceló és avui la veu de l'amo igual que ho va ser el 2016 i igual que ho seguirà sent el 2030. Si Barceló ha apostat al seu editorial pel xantatge com a eina de negociació amb els independentistes, podem estar segurs de que això és el que es respira a les altes instàncies de l'Estat. Segona reflexió, Barceló afirma amb contundència que si els independentistes no donen els seus vots a PSOE i Sumar, seran responsables d'empitjorar la vida de la gent. En comptes de parlar de política, Barceló prefereix sumar una pedra més al mur de catalanofòbia construït durant dècades tant per la dreta més ultra com per l'esquerra espanyolista. Barceló li està dient als milions de persones que l'escolten arreu de l'Estat que la culpa del seu patiment econòmic no la tenia l'IBEX, ni la monarquia, ni la corrupció sistèmica, ni els 40 anys de governs del PP i del PSOE. La culpa del patiment de la gent a Espanya la tenen els votants nacionalistes i independentistes catalans. Tercera i última, és evident que a Àngels Barceló, a la cadena SER i al Grupo Prisa no els importa gaire l'agenda social ni la vida de la gente. És evident que ni a Indra, ni a FSC, ni al Banco de Santander li importa gens el perfil izquierdista de l'acord entre el PSOE i Sumar. A ells el que de veritat els importa és mantenir viva com sigui l'Espanya borbònica que els permet continuar manipulant contractes públics, fent anar les portes giratòries i, en el cas de Barceló, seguir cobrant el sou estratosfèric que aquesta panda li paga per defensar els seus interessos als micròfons de la seva ràdio, la cadena SER, sense cap respecte pel periodisme, ni per la veracitat ni pel rigor. En fi, que quedi constància. Bon dia a tothom.